Ens van donar una llum, neta, plena de força i d'història. Una llum que venia de molt lluny i que, per un any, va ser nostra. En octubre, la Dana va voler apagar-la, però no ho va aconseguir. Aquella llum no es va esgotar, es va transformar, es va fer fil, i amb aquest fil van començar a cosir el nostre any. Tot comença a un fil que uneix somnis, esperances, rialles i il·lusions. Amb la mirada posada al cel i el cor ple de nervis, van començar a caminar, sense saber com seria, però sabent que anaven a viure alguna cosa molt gran. Cada pas ha sigut una descoberta, un acte ple d'emoció. Punt a punt van començar a cosir records. Portem aquest fil blau bahia que ens inspira en la mar que banya València i ens recorda la seva frescor i claretat. És el fil d'un somni que ja forma part de nosaltres. La força és saber continuar, encara que ploga, és aprendre que quan tens algú al costat, tot és possible. La nostra unió ens ha fet grans, ens ha fet valentes i ens ha fet fortes. El nostre fil és taronja, com la nostra ciutat. És energia, entusiasme, la flama que mai s'apaga. Ens representa, ens defineix i ens impulsa a seguir construint moments que no oblidarem mai. Les falles són també art, ingeni i creativitat. Cada instant ha sigut una oportunitat per imaginar, construir i compartir. En cada detall hem deixat una part de nosaltres. El nostre fil és turquesa, com la intuïció i la màgia de la nostra festa. És el reflex de tot allò que hem creat juntes, amb el cor, amb la ment i amb un somriure compartit. Amb el pas dels dies hem canviat, hem après, hem crescut i ens hem descobert. La transformació no ens fa diferents, ens fa més nosaltres, ens fa més falleres. El nostre fil és mora, un color intens i profund. Representa eixa evolució constant, el moviment de la festa. Un fil que parla del que vam ser i del que som ara, sense oblidar mai d'on venim. Entre els murs antics hem trobat silenci i saviesa. Hem vist com el passat ens acompanya i ens guia. Cada racó de la nostra ciutat guarda una història que hem volgut escoltar. El nostre fil és groc terra, càlid com una abraçada. És elegància, és renaixement. És la força que ens manté unides i que ens connecta amb la tradició que estimem. Representar a València ha sigut un honor que mai oblidarem. Hem après que fer-ho amb humilitat és la millor manera de brillar. Ens hem sentit part d'alguna cosa gran e important. El nostre fil és marfil, el color de la serenitat i l'equilibri. És l'harmonia que hem trobat entre el que som i el que representem. I amb ell hem volgut mostrar la millor versió de nosaltres. He viscut aquest any envoltada de vosaltres. He rigut, he plorat, he après, i en cada moment la llum que portaven dins ens feia més forta. Aquesta llum no és meua, és nostra, i avui, com totes, aporta el meu fil. El color del meu fil recull el de totes: frescor, força, creativitat, transformació, calidesa i puresa. Les nostres festes, el nostre cor. Ells han sigut la nostra calma i el nostre exemple, sempre atentes, amb paraules dolces i gestos que s'han fet sentir segures. Ens han ensenyat que cuidar també és una forma de voler i que ser fama és estar sense fer soroll, però fent-ho tot. Han compartit amb nosaltres cada instant, cada nervi i cada somriure. Han sigut reflex del que volem ser, falleres plenes de llum i responsabilitat. Ens han ensenyat que la generositat no es diu, es fa, i per això el nostre agraïment és infinit. Gràcies per estar, per escoltar i per guiar-nos. Este fil també és vostre, perquè sou part d'aquesta història, perquè sense vosaltres res hauria sigut igual. Claudia Usina, Carolina Torres, Maria Maikes, Maria San Miguel, Paula Fernández, Claudia Saez, Carla Marcos, Mireia Mansilla, Carme Montes, Beatriz Navarro, Carolina Rueda, Lucía Latorre, Berta Peiró,
Heu estat sempre ahí, a l'ombra però presents, esperant-nos, acompanyant-nos i animant-nos. Cada detall vostre ens ha fet sentir més fortes. Sou els que feu possible que tot funcione, sense esperar res a canvi. Gràcies per cada sacrifici, per cada somriure amagat entre bastidors. Este any també és vostre. Vosaltres sou part de cada fil que hem teixit. Gràcies per voler-nos, per recolzar-nos, per caminar amb nosaltres, ploga o faça sol. Vosaltres vau creure en nosaltres. Ens vau regalar un sí que va canviar-ho tot. Amb vosaltres va començar esta història i per això sempre formareu part del nostre fil. Sempre al nostre costat, sempre atents. Ens heu fet sentir segures, valorades i acompanyades. Gràcies per cada paraula de suport, per cada mirada tranquil·la. Este fil també és vostre, perquè també heu cosit records dins del nostre cor. Heu sigut una brossera silenciosa en aquest any tan intens, sempre present, resolvent, ajudant i fent fàcil allò que pareixia tan difícil. Amb vosaltres hem après a estimar esta festa des de dins. Ens heu acollit com a família, ens heu ensenyat a mirar amb ulls de responsabilitat, sempre a prop, amb un consell, amb un somriure, amb el vostre temps. El vostre fil també forma part d'aquesta pis, perquè sou part d'allò que recordarem per a tota la vida i vos portarem amb nosaltres sempre. El Blau Bahia parla de l'inici, de l'emoció i la tendresa del primer dia. És el fil que ens recorda per què van començar. El taronja és la força de tot un poble, l'energia que ens manté unides. És la flama que mai s'apaga, sempre viva, sempre nostra. El turquesa naix de la creativitat, de la il·lusió compartida. És la màgia que hem sabut crear juntes. El mora ens parla de canvi, d'evolució. D'una festa que mai s'atura, com els nostres cors. El groc terra ens arrela, és memòria i futur. I el marfil, serenitat i elegància, l'equilibri de tot el que hem sigut. Tots junts formem l'espoli que ens representa. I quan aquest vestit es pose, portarà dins tot el que hem viscut. Esta plaça ens ha vist créixer des del primer dia. Així hem rigut, hem plorat i ens hem sentit part de la festa. La Mare de Déu ens ha guiat en silenci, com una abraçada. Sabem que cada flor portava un trosset del nostre cor. Ens acomiadem d'un any que ja forma part de la nostra ànima. Tornarem sempre ací, al nostre lloc de pau. Esta plaça ens recorda que som part d'alguna cosa molt gran. Cada pas així ha deixat una empremta per sempre. Ens quedem amb el cor ple i els ulls brillants. Així deixem l'essència de tot el que hem viscut. Avui diem adeu, però és un adeu dolç i agraït. Perquè el que hem viscut ací no s'esborrarà mai. I la llum ara és vostra! El tapís ja està complet, fils entrellaçats amb rialles, llàgrimes i moments que no podem descriure. Este any no es guarda, no es tanca. Es cus dins del cor. I ara vosaltres continueu, perquè el fil mai s'acaba. Sempre hi haurà xiquetes com nosaltres, cosint somnis amb agulles de llum. I aquest fil seguirà brillant per sempre!